Dels 3 fills que va tindre Europa, un va arribar a ser el rei de Creta. El seu nom era Minos i era un home ambiciós. General, tens l'informe diari sobre les ciutats ocupades pel meu exèrcit? Així és, majestat. Així pots informació sobre les ciutats ocupades pel teu exèrcit. Atenes i Mègara. Perfecte, sóc un dels reis més temuts de la mar Mediterrània. Així és, senyor. Les nostres tropes estan preparades per conquerir qualsevol ciutat que vos ordeneu. Has de saber que sóc un home ambiciós i el meu desig de poder no coneix límits. Aviat conqueriré més ciutats i dominaré tota Grècia. Només m'entristeix una cosa, no tindré un fill varó per nomenar-lo hereu del meu imperi. Minos havia tingut dues filles amb la seva dona Pasífae. El dia que Minos va saber que Pasífae estava embarassada per tercera vegada, un somriure va il·luminar la cara. Estimada Pasífae, amb aquesta notícia que m'has donat m'has fet l'home més feliç de la terra. Estimat espòs, jo també sóc molt feliç. Aquesta vegada tinc el pressentiment que serà un baró Li donaré una educació digna d'un rei. i serà estimat per tots els seus súbdits. Però quan Pasífae va donar a llum, l'alegria de Minos va quedar feta a miquetes, perquè el nounat no tenia res que veure amb el rei que els seus pares havien somiat. Era un ser monstruós, amb cap de bou i cos d'home. Per aquesta raó l'anomenaren Minotaure. Minos estava furiós. Aquest monstre no pot ser fill meu. Calma't, jo t'ho explicaré tot, però calma't. Amb qui m'has enganyat? Amb ningú, qui et creus per a parlar-me així? Val, em calme i m'expliques. Escolta atentament el que dic. Per molt estrany que siga, és la veritat. Un dia anava passejant per la platja i vaig veure un bou blanc. Un bou blanc, dius? No cal que em contes més, ja sé el que ha passat. Ma mare també va ser víctima de l'engany de Zeus. Va arribar a Creta al llom d'un bou blanc i es va tindre els meus germans i a mi. Minotaure és fill d'un déu i no podem matar-lo, perquè despertaríem la ira dels déus. És clar que no l'anaven a matar. Sia com sia, és el meu fill també. Aquest monstre és una vergonya per a la nostra família. L'amagarem perquè ningú el puga veure. No t'atreviràs, no amagaràs el meu fill. T'ho demane per l'amor de mare que li tinc. Però les súpliques de Pasífae no serviren de res. Minos va fer cridar un arquitecte anomenat Dedas, del qual havia escoltat parlar molt. Tu ets el famós arquitecte conegut amb el nom de Dédal? Així és, senyor. El meu nom és Dédal i sóc arquitecte. En què puc servir-vos? Has de construir un laberint. Un laberint? Sí, un laberint. Creus que seràs capaç? M'han assegurat que ets el millor arquitecte de Creta i a més ets inventor. No t'han enganyat. Disculpa la meva estranyesa, però mai havia rebut un encàrrec semblant al de vos, majestat. Desitge que ningú mai puga trobar l'eixida d'aquest laberint. Tot aquell que entre quedarà atrapat per sempre més. Bé, serà com vos ordeneu. Dédal va construir a Nossos un palau únic al món. Només un déu a la seva intel·ligència limitada podria haver trobat l'eixida. En aquest palau, Minos va fer tancar el Minotaure. Cada any obligaven a entrar a 7 padrins i 7 padrines al laberint. Els jovens eren presoners procedents de les ciutats que havien conquerit el rei Minos i servien d'aliment al monstre. Ja feia 9 anys que el Minotaure vivia al laberint, quan va arribar un grup de jovens presoners. Camina, presoner. Demà seràs el primer plat de Minotaure. Per què rius? És que et fa gràcia el que et dic? Gens ni mequeta, general, però confio en mi mateix. Sé que derrotaré el Minotaure i tornaré a Atenes. Ara el que ric soy jo. Qui riu el darrer, riu més bé. Per ser presoner ets un poc descarat, no et sembla? General, aquest és el jove que porteu al laberint? Així és, aquest descarat serà el primer plat de vostre germà, princesa Ariadna. Ariadna era la filla més gran del rei Minos. Tan bon punt va veure Teseu, va notar que el seu cor s'accelerava i que necessitava aquell jove per a ser feliç a la vida. Així que es va proposar salvar-lo per ser devorat pel seu germà. Enmig de la nit va fugir al palau i va anar a casa de l'arquitecte Dedo. Arquitecte Dédal, necessito la vostra ajuda. Ariadna, com és que heu vingut a ma casa?
m'escapa del palau per vindre a veure-vos. En què us podria servir un humil arquitecte com jo? Estic enamorada del presoner que demà servirà d'aliment al meu germà Minotaure. Heu d'ajudar-me a salvar-li la vida. Princesa, em demaneu que traguesca el vostre pare. Si ens ajude, em matarà. Per favor, us prego la vostra ajuda o moriré de tristesa si no salveu el meu estimat. Les llàgrimes d'Ariadna van commoure de dalt i va explicar a Ariadna el que havia de fer Teseu. Sense perdre un segon, Ariadna protegida, encara per la foscor de la nit, va anar en secret al calabós on estava pres Teseu. Teseu, pren aquesta espasa i aquest fil que m'ha donat l'Edat, l'arquitecte. I què faig amb un fil de seda i una espasa fulla d'or? Has de lligar el fil de seda a les portes del laberint. D'aquesta manera, quan entres a l'interior del palau, aniràs desenrotllant el rodet a poc a poc. Quan vulguis eixir al carrer, només has d'enrotllar novament el filet i trobaràs el camí d'eixida. L'espasa et servirà per protegir-te del perill. No patiu, princesa. Sé que exiré 6 talli del laberint i us faré la meva esposa. Amor meu, estaré esperant a les portes del laberint. A l'alba, els soldats de Minos van anar a buscar Teseu per acompanyar-lo a les portes del laberint. Teseu va seguir les instruccions d'Ariadna. Tot va resultar com havien planejat els joves enamorats. Teseu va agafar l'espasa d'or i va matar al Minotaure. Al capvespre, quan Teseu va eixir del laberint, Ariadna l'estava esperant amb llàgrimes als ulls. Tots dos es van besar per primera vegada i es van fer a la mar rumb a Atenes.